El Centre Sociocultural de Sant Joan les Fonts va acollir el primer acte de campanya de la candidata d'Esquerra Republicana al Congrés per Girona, Montse Bassa. La cap de llista va destacar la necessitat de votar per una opció independentista el proper 28 d'abril i fer-ho per Esquerra, per bloquejar la dreta estatal i per evitar possibles pactes futurs entre el PSOE i Ciutadans. El que realment volem aconseguir, doncs, és, gràcies a aquest bloc fort d'Esquerra, doncs és sobretot lluitar contra la repressió espanyola que ens té els nostres presos i les nostres preses tancats des de fa tant de temps, no? La candidata també va recalcar la defensa dels interessos gironins davant els incompliments flagrants de l'Estat a la demarcació. Montse Bassa va estar acompanyada del candidat garrotxí al Senat per Esquerra, Josep Quintana, que va defensar la lluita per la comarca a qualsevol cambra. Malauradament, de moment a Madrid prenen moltes decisions importants i com a garrotxins, mentre no puguem ser una república, i hem d'anar-hi a lluitar i defensar els interessos i els projectes de tots els pobles, independentment del color polític. Llavors, una miqueta la feina és aquesta, no? Tenir veu com a garrotxins a tot arreu. L'acte va representar també el primer acte públic de la candidata de Sant Joan Plural, Isabel Rigat, la cap de llista vinculada a Esquerra a les properes eleccions municipals. Molt agraïda a ells que hagin pogut venir a donar suport avui en un dia tan especial com és la meva primera posta en escena com a candidata de Sant Joan les Fonts. Esquerra va omplir gairebé del tot el Centre Sociocultural de Sant Joan per la presentació de la candidatura al Congrés i al Senat al municipi.